El Visible és un festival important perquè és com multidisciplinar, que podem trobar-hi des de música, tallers, conferències, amb artistes també internacionals, que és una cosa molt guai, que a més són lesbianes i llavors com a lesbianes també porten la seva obra i la poden, i es visibilitza. És molt interessant el tema de com des de l'organització han mirat molt de que sigui un festival molt inclusiu, no només fent que totes les activitats estiguin signades per la comunitat de lesbianes i per dones sordes, sinó també creant o mostrant espectacles que inclouen, no?, el tema de la llengua de signes. Un festival como el Visible lo considero ideal, magnífico, porque es un espacio que permite traer realidades diversas, tal como somos nosotras, diversas, i des d'aquest punt de vista, construir. Des d'Inau Ràdio volem ensenyar a tothom com som nosaltres i no deixar que altres mitjans que no són gais o lèsbics expliquin les coses des del seu punt de vista. Com a persona trans que habita la masculinitat, m'atravessa aquest festival perquè d'alguna manera sento que una de la gent amb la que tinc més en comú o amb la que em sento més identificat és amb les marimachos, amb les lesbianes butch. També jo estic intentant com desocupar l'espai de la masculinitat i intentar trobar algunes altres maneres de viure-la. En el Festival de Visibles d'enguany tractaves al voltant de la lesofòbia interioritzada. Llavors la peça sonora que jo vaig fer justament era també del mateix tema, llavors va consistir en fer un recorregut sonor a través de totes les diverses lesbianes de Barcelona i elles explicaven quin procés havien patit de la lesofòbia. Les artistes que no són homes cis heteros pateixen moltíssimes discriminacions que fan que moltes vegades les seves creacions no aflorin i costin molt de trobar-les. També com espai bombolla en què et sents benvinguda, en què et sents acollida, en què et sents entre iguals, en què no et miren raro, en què pots ser tu mateixa sense molts problemes.